Bon dia, Desperta Catalunya, són les 8, som al matí de Catalunya Ràdio. I per què l'olla de Twitter fa memes i riu del que va passar ahir en el judici del cas Nos a Palma? Perquè si vau sentir en directe tota la declaració de la infanta Cristina a través de Catalunya Informació, vau veure que el que es va dir allà va ser una demostració que les dones de la Casa Reial no estan educades ni preparades per assumir responsabilitats. No dubtem en cap moment de la paraula de la infanta Cristina i, per tant, feu-vos en càrrec. No veia qui entrava i sortia de casa seva on hi havia el despatx d'Aizon. No en sabia res dels negocis que feia Iñaki Urdangarín. Mai no li preguntava sobre aquestes qüestions perquè ella estava enfeinada amb la feina naturalment que fa i amb els nens, que eren ben petits, va dir. I també la contractació del servei domèstic, ella la delegava finalment en ell i els seus assessors. Aizon era una realitat, podríem dir, fantasma per la infanta. Malgrat que els ingressos familiars evidentment creixien i malgrat les anades i vingudes de correus amb el secretari de la Casa del Rei, Carlos García Revenga, que mai va considerar que fos cap problema que ella figurés en una societat de la qual no es va ocupar mai. Si el PSOE i Ciutadans, amb l'ajuda naturalment o del Partit Popular, aconsegueixen reformar aquesta Constitució del 78, que d'alguna manera sacralitza la llei sàlica que va aprovar Felip V el 1713 i que estableix que les dones en la línia successòria estan discriminades respecte als homes, atenció, que s'assegurin sobretot que les successores al tron rebran formació fiscal, financera i uns mínims coneixements d'economia domèstica. Perquè qualsevol de les dones que ens esteu escoltant sabeu els diners que entren i surten del compte de casa, si és que n'entren, sí o no que ho sabeu. Perquè si de cop vosaltres veieu que entren més diners del que és habitual o noteu que hi ha més alegria econòmica i que podeu pagar la hipoteca amb més comoditat, no us preguntaríeu d'on venen aquests diners? La infanta Cristina no ho va fer i, en conseqüència, ha hagut de passar per un doble tràngol: ser investigada per la justícia i quedar com una ignorant del que passava davant dels seus nassos. Per què haurà servit el cas Nos? Per què haurà servit aquesta declaració de la infanta Cristina? Doncs haurà servit per comprovar que en ple segle XXI les infantes de la Casa Reial no han estat educades per ser competents si fossin reines, segons va reconèixer ahir la mateixa infanta Cristina, perquè ignoren el que es fa en nom seu i són titelles en mans dels seus assessors.